El diputat de Vox al Parlament de Catalunya, Ignacio Garriga, va compareixer ahir a la plaça Catalunya de Manresa per denunciar la creixent inseguretat que pateixen els veïns i veïnes, silenciada, segons apunta Garriga, pels partits independentistes. La compareixença del líder de Vox a Catalunya va plegar poc més d'una quinzena de persones. El diputat va assenyalar els Mena com a principals culpables de la inseguretat que viuen els veïns i veïnes de Manresa. Manresa s'ha convertit en un nido de menas delincuentes que roben ancianas, que violan a nuestras hijas y atemorizan a todos los ancianos. Basta ya de este silencio mediático, de esta complicidad del separatismo y de la izquierda en torno a los delincuentes que todos sabemos que son inmigrantes ilegales. Nosotros no nos vamos a callar. A més, culpa el govern de ser còmplice per silenciar l'acció dels Mena. Davant això, Garriga proposa tota una sèrie de mesures per acabar amb aquesta situació. El separatismo y a la izquierda, que es cómplice de esta delincuencia creciente, decirles que nosotros no vamos a dar ni un paso atrás, que vamos a denunciar su permanente complicidad y que vamos a poner sobre la mesa todas las modificaciones legislativas necesarias para que los Menas no cobren ni un euro de fondos públicos, para que los que delincan se vayan con sus familias a sus países de origen y para que todas aquellas organizaciones mal llamadas no gubernamentales, cómplices del tráfico de personas y de la delincuencia, también parte institucional, los sentaremos en el banquillo para que paguen por cada violación, por cada atraco y por cada ocupación. Tot plegat es produeix menys d'una setmana després que una seixantena de persones es concentressin a les portes de l'Ajuntament de Manresa per denunciar la inseguretat de la ciutat. Finalment, el líder de Vox a Catalunya ha avançat que de cara a l'11S no participaran en cap acte que ells mateixos bategen com a aquelarre de l'esquerra independentista i organitzaran una jornada formativa sota el lema Mito o Realitat per explicar com els partits independentistes utilitzen l'11S per instrumentalitzar el separatisme i l'odi de la societat catalana.